Portada del Nou Esportiu, rebaixes d'estiu. Fent al·lusió al baix preu que el Barça ven a David Villa, 2,1 milions d'euros, ampliables a 5,1 si juga les tres temporades. En pàgines interiors, l'altre jugador que ha abandonat el Barça, a Vidal, tanca el cercle i es recorda que el francès torna a l'equip on fa 13 anys va debutar com a professional i que ho farà amb jugadors com Falcao, Tolalán, Moutinho o Carvalho. Portada de l'Esport, Villa a l'Atlètic, atenció al Kun, que s'hauria ofert al Barça, els tècnics haurien donat l'okay i costaria uns 30 milions d'euros. De Villa també donen les claus del seu fitxatge. No hi havia més ofertes, només volia jugar a la Lliga Espanyola i l'Atlético assumeix els 11 milions de la fitxa d'aquesta temporada. En pàgines interiors, el Bayern no es rendeix amb Thiago. El club bavarès està atent a les negociacions del futbolista amb el United per posicionar-se com a alternativa. I a la pàgina de la dreta, Mourinho va comunicar a Torres que no pensa traspassar-lo. El tècnic li ha dit al jugador que compta amb ell pel seu projecte. Portada del Mundo Deportivo, gràcies Guaje. Recorden que ha jugat 118 partits amb el Barça, ha marcat 48 gols i un d'ell a la final de Wembley contra el United. El Marca també es fa ressò del fitxatge per l'Atlètic de Madrid, Bombazo Villa. El Atleti fitxa el Pichichi de la Roja. I per acabar, fem un cop d'ull a la premsa internacional. L'equip dedica la portada al Tour amb Christian Froome i els quatre candidats que donen espectacle, diu, i titula Visca els Pirates, la Gazzetta dello Sport. Florència ara pot somiar. Mario Gómez deixa el Bayern i fitxa per la Fiore.